Bon dia, poble. Han passat molts dies de la tragèdia de València. Heu vist que no he dit res. Faltaven efectius, hi ha llocs que encara no han arribat, sobretot urbanitzacions. Cap tipus d'ajuda. I avui el rei se'n va de visita. Curiós. Cents i cents de policies per protegir-lo perquè la gent va per ell. Però apareixen policies, apareixen cotxes, apareixen patrulles, apareixen cavalls. Ojo, apareix de tot per salvar el rei. Quins collons, tio? És a dir, per salvar el rei hi ha de tot. I més, per salvar vides, no. Definitivament Espanya és un país que està perdut. I Espanya el que hem de fer és marxar volant d'aquest puto país. Fotre'ls fora d'una puta vegada, perquè que deixin ofegar la gent, deixin morir la gent, perquè aigua, menjar, ha faltat de tot. Però hi ha coses que no ens expliquen. Els nadons que necessiten biberons, què passa? Els que necessiten diàlisis, què passa? Els hospitals, què passa? En canvi, el rei ho té tot, a tot arreu, i la seva ajuda arriba a tot i a tot arreu. Fotem-los fora, quedem-los lliure i, sisplau, res de tenir rei ni hòsties consagrades. Visca Catalunya lliure, poble.